Jo? Ja no sabíem on buscar-te. Quan fa que ets aquí? No ho sé, però quan surti l'Andrade li diré que no em faré la químio. La quimio és una merda, però... Quantes quimios t'han fet? 3 tandes. Jo ja en porto 23. Quan em portis més de 10, ja em podràs parlar sobre la químio. Mira, Lleó, a mi no m'han fet mai quimio, però estàs una mica fora de control. Tens el senyor Benito superpreocupat. Estàs com el temps, totalment descontrolat. Jo no estic descontrolat. No vull l'oncologia. Quan surti li diré no m'importa quan trigui. Ja saps que no et faran cas. Ets menor com jo. Els teus pares t'obligaran com a mi a estar-me aquí. I què faran? Fer-me la fer la força? M'ha dit la infermera que en tenen per 8 hores, És un trasplantament complicat. No em faràs canviar d'opinió. No, ni vull intentar. Però només dic d'anar a l'habitació, jugar amb alguna cosa i després tornem aquí. Però estar-se aquí és un rotllo. A més, fa fred i tinc gana. Sí, tens raó. Però no m'has convençut. D'aquí unes hores tornaré i diré què és. Doncs clar. Tio, si arribo a saber que si un pulsera vermella és lliure com si fos un hippie, no sé si me l'hauria fet, Ja ho hem decidit. Vermell i blau. De què parles, Toni? Vol pintar la seva habitació. Diu que el seu avi li ha donat permís. Li caurà el pèl, tio. Doncs a mi em sembla bé. Vermell i blau, tio, jo estic amb tu, lluita contra el sistema. Collons, tio. No podem pintar l'habitació del Toni ni de blau ni de vermell. Per què no? Aquí les habitacions són supertristes. Tot és molt trist. I fa falta felicitat. Hem de poder votar perquè el vulguem fer aquí. Jo també opino el mateix. Fem-ho. Va, votem. No votarem. Tu estàs enfadat per una altra cosa. T'és igual el color. I esclar que no. Va, a favor. Va, per què no? Tot aquí sigui per fer una bona gambarrada. Va, en contra. Molt bé, hem guanyat. Falta el Roc per votar. Tens raó. Ara li pregunto. Però què dius, tio? Segur que està a favor teu. Això no se sap mai. Roc, tu hi estàs a favor? Què aquí diu? Espera, que m'està explicant moltes coses. I? No ho vol. Però ja l'he explicat bé. Roc, tio. Va. Sí que l'he explicat bé, però ell proposa una altra cosa. Creu que volem pintar per canviar. Però diu que no és tan important canviar el lloc on vivim com canviar els aires que respirem. I què proposa, que toquem el dos d'aquí? Sí, més o menys. Creu que el que volem és divertir-nos. I diu que aquesta nit hauríem de sortir. Fer una excursió. Diu que faran falta uns walkies. Uns walkies? Hòstia, això ens sortirà un ull de la cara, l'intercanvi. Com a mínim 30 taronges i bastants llibres. A favor? Va, Ignasi, tio. Em vaig alegrar que em fessin cas. Hi ha nits a l'hospital que necessites moure't. I aquella era una d'aquestes nits. Necessitàvem canviar d'aires, però sobretot ajudar el nostre líder. Vivim la nit, mirant al cel, buscant-se tu, o la creu del sud. Vivim la nit, mirant al cel, buscant estels, mentre ens estimem. Has llegit el comunicat del comitè d'empresa? Ara resulta que els auxiliars volen tenir un reconeixement de les infermeres. Amb el reconeixement que ja tenen els metges, si ara els auxiliars es volen quedar amb el nostre reconeixement, què ens queda a nosaltres? Ja, que vulguin reconeixement. És com nosaltres, quan es passen les atribucions dels metges. Ells no es passen els especialitzats.
ni de les infermeres. Ells continuen tenint la mateixa responsabilitat de sempre. Aquí no m'hi cal. Per poc. Doncs sí. Em pensava que em donaria suport a mi. Era una bogeria pintar les habitacions i tu ho saps. I si no té walkies? La senyora Hermínia té de tot. Un dia, fins i tot tenia microones i una bicicleta estàtica per fer esport. No t'ho inventis. Potser la bicicleta no, però té de tot. T'encantarà, eh? Per què no et vols fer la químio? És complicat d'explicar. Jo, si vols, t'explico per què no m'agrada menjar. És per nostra grassa, oi? És més complicat que això. Això teu és per no sentir dolor. És més complicat que això. Ja m'ho imaginava. No està a l'alçada del que normalment em portes, Leon. Ho sento, és que necessitem una cosa urgentment i no he tingut gaire temps de preparar pel material. Hi ha taronges que tenen 10 dies i molts llibres són de butxaca. Què voleu? Uns walkie-talkies. No s'arriba amb això. Però en té? Jo tinc de tot. I si no, ho demano un contacte i ho tinc aquí en poques hores. Va, passa'm 4 walkies. Que tu saps que un altre dia et porto més coses. 4 a sobre? Amb això no res a dir, eh? Potser això es pot solucionar. Tot té solució. Podem pagar la resta amb diners? A veure què puc fer. I afegeixi'ns 3 llanternes, també. Quin caràcter, tu. M'agrada fer-me la dura. Ja ho he vist, ja ho fas molt bé. Gràcies. No ets pas rica. Jo no. Els meus pares una mica. No t'agradaria padrinar un coix? Tot és parlar amb els meus pares. Espero que tinguin molta cobertura. No jugui amb nosaltres. Veig que has portat una bona negociadora, Leon. Sí, ho sé, ho sé. Està bé, teniu. I res de parlar d'això. Jo no he aconseguit mai res. I la seva companya d'habitació? Jo no tinc companya. Tota l'habitació és meva. Ja podeu marxar, i ni una paraula. O potser us passarà com amb la meva companya d'habitació. Potser hauria d'haver anat algú més a buscar els walkies. I si els enxampen? Tu volies anar amb la Cristina. No em vinguis amb rotllo. No, de debò, però penso que si els enxampen la sortida s'ha acabat. Va, pensem on anem. Quin mal que em fa el braç. Què t'han fet? Jo què sé. Ara pensen que tinc un problema a la sang. No tenen ni idea del que tinc. I què t'han fet avui? Alguna cosa acaba d'enfiar. No sé què fia o alguna cosa així. Això sona molt professional. Es nota que saps de tot.